Bueno, bon dia a tothom. Primer de tot, com, bueno, agrair la invitació a estar aquí. Gràcies a la UOC i al CEGE per aquesta invitació. La ponència es titula l'exposició dels menors a violència familiar i bueno, la presento jo, però sempre nosaltres ho fem tot en equip. També han participat la Noemí Pereda, la Georgina Aguilera i la resta de l'equip. D'alguna manera han col·laborat, d'acord? Llavors se centrarà una mica en parlar de del que seria una revisió del concepte d'exposició a violència familiar i també aportar dades sobre aquest fenomen. Bueno, hem agafat per introduir el tema una definició de violència domèstica d'Evans, Davis i Dalilo, que parla de l'exposició a violència com a infants i adolescents que veuen, escolten o es veuen directament implicats o experimenten les conseqüències de les agressions físiques o sexuals que ocorren entre els seus cuidadors. Llavors, nosaltres realment tenim un concepte molt més ampli del que seria la violència familiar, que ja s'ha anat dient durant tot aquest matí, que no només es centra en el que seria la violència en la parella. Per tant, aquí també l'exposició no només seria a la violència en la parella, sinó que podria ser a qualsevol altre membre de la família. Doncs pot ser de pares a fills, veure com estan pagant els teus germans, pot ser violència filoparental, veure com els teus germans d'alguna manera estan agredint bueno, físicament, psicològicament o el que sigui, els teus pares. Bueno, diguéssim que podien haver moltes altres tipus de violència dintre d'aquesta violència familiar. A més, també la definició estaria oblidant d'alguna manera el que seria la violència psicològica. El que també l'he posat perquè veiem aquí un altre cop aquest biaix cap a centrar-nos en el que seria sempre la violència de parella quan estem parlant de violència familiar, i també l'hem posat perquè ens sembla interessant aquesta idea de l'exposició a les conseqüències. No és necessari que l'infant estigui present en aquella situació, sinó que l'exposició a les conseqüències també s'englobaria dintre d'aquest concepte, perquè s'ha vist que és important. Llavors, bueno, com ja podeu pensar, seria un fenomen més complex del que seria això de has vist els teus pares o el teu germà o a qui sigui o la violència cap als teus avis o el que sigui. Doncs el Holden va proposar aquesta taxonomia de diferents possibilitats dintre del que seria aquesta exposició a violència. Llavors sí que hi ha realment algunes tipologies que parlen del que seria l'exposició al fet, però després tindríem aquestes altres d'exposició a les conseqüències. Com a exposició al fet, doncs tenim la més, diguéssim, la que més ens ve al cap, el fet de ser espectador de manera, doncs això, sentir-ho, veure-ho. També tenim com a participant el fet de que intenti protegir d'alguna manera la víctima o que d'alguna manera estigui agafant un rol d'ajudar a l'agressor, també seria una forma d'exposició a violència familiar. I una tercera seria com a víctima, ja sigui de manera accidental o intencional, doncs estar rebent de manera directa aquesta agressió, per exemple. També podria aquí ficar-se el maltractament prenatal. Exposició a les conseqüències, doncs, per exemple, diferenciava el Holden el que serien els efectes immediats, doncs veure, o sigui, no has estat present durant l'episodi, però després estàs veient les lesions, estàs veient els objectes trencats, estàs presenciant d'una altra manera aquell episodi. També les conseqüències a més llarg termini, pel fet de que poden comportar canvis a la vida d'aquell infant, doncs pel fet de que s'ha de canviar constantment de casa o, bueno, o el que sigui, i també el fet de sentir converses sobre els fets o rebre informació sobre aquesta situació. M'agradaria parlar d'aquesta evolució una mica del concepte que dèiem abans, que tinguem clar que en un principi sí que es parlava molt de que seria testimoni o observar la situació, i s'ha passat a més aquesta idea d'exposició més genèrica i que està agafant altres possibles maneres d'exposició. I també hi ha hagut una progressiva visibilització dels infants com a víctimes de l'exposició a violència familiar. En primer lloc eren unes víctimes
totalment invisibles, oblidades, l'atenció es dirigia únicament, doncs, bueno, parlarem ara de violència a la parella, perquè és on va començar tot, es dirigia únicament a la dona, perquè eren també les situacions més conegudes. Després es va començar a parlar d'ells com a víctimes indirectes d'aquestes situacions, perquè no estan rebent la lesió o l'agressió directament, però actualment hi ha fins i tot professionals que ens parlen d'ells com a víctimes directes. Llavors aquí havia intentat posar com tres idees que ens poden ajudar a entendre per què podem considerar que són víctimes directes. D'una banda, perquè estan immersos en dinàmiques de violència, per tant, l'amenaça, la tensió, la por, l'estan visquent directament a la seva pell, no l'estan visquent a través de ningú. Estan també en un context, bueno, juntament amb això, amb aquesta idea d'immersos en dinàmiques de violència, estan privats del que seria un context de seguretat que els permeti desenvolupar-se d'una manera adequada. Estan aprenent una manera de relacionar-se totalment negativa, unes actituds que legitimen l'ús de la violència com a resolució de conflictes. També tenim les conseqüències neurobiològiques d'estar en situacions d'estrès tan elevades a una edat tan primerenca que poden tenir efectes en el que seria la seva estructura i funcionament cerebral. I sobretot serien aquestes tres idees. Per tant, estem veient que no és indirecta, sinó que és totalment directa a l'efecte de la violència en aquests nois i noies. També poden ser manipulats, utilitzats per l'agressor per tal de controlar la víctima, per tal d'intimidar-la, amenaçar-la, etcètera, etcètera. I una altra tercera idea seria també el fet que es veuen com obligats a adoptar rols que són inadequats per la seva edat. Poden ser rols de protector de la víctima, de diferents membres de la unitat familiar, o d'ajudant de l'agressor, o trobar-se fins i tot triangulats entre aquests vincles afectius amb l'agressor i aquests vincles afectius cap a la víctima. Aquesta evolució del conflicte, un dels temes que crec que ha ajudat bastant en que hi hagi un canvi en el que seria el concepte que tenim, és l'estudi de les seves conseqüències. Llavors, a partir de l'estudi de les seves conseqüències, aquí us he posat dos estudis de metanàlisi que el que estan veient és que realment l'exposició a violència familiar té... La majoria serà relativa a la violència de gènere, però ho prenem en general. Sí que hi ha unes conseqüències, per exemple, a nivell s'han trobat que s'associa a sintomatologia internalitzant, pot ser ansietat, depressió, a sintomatologia externalitzant, com les conductes agressives, conductes delictives, i també tot el que seria sintomatologia posttraumàtica. A més, hi ha altres estudis que estan dient que les conseqüències no són molt diferents al maltractament físic que podrien rebre altres nens. Que a vegades també, a més, es dona alhora, i en aquests casos en què hi ha com una acumulació d'experiències de victimització, fins i tot, no tots els estudis, però alguns el que veuen és que les conseqüències són encara pitjors. Jo de temes legals no en sé gaire, ja ho dic, però sí que volia aquí recollir que aquest canvi de perspectiva també s'ha vist reflectit en canvis en l'àmbit legal. Llavors, tenim la llei que abans ha parlat el Josep Maria Tramarit, la llei orgànica 1/2004 de 28 de desembre, que aquí és una de les primeres vegades que s'anomena els nens com a els infants que estan en aquesta llar on hi ha hagut una situació de violència de gènere com a possibles víctimes directes o indirectes. I a més hi ha una sèrie d'articles en els que, per exemple, aquest, l'article 5, on se'ls reconeix una sèrie de drets com el fet d'haver de rebre una atenció integral. També tenim aquí a Catalunya la llei 5/2008 de 24 d'abril del dret de les dones a erradicar la violència masclista, perquè ho poso aquí, no m'agrada aquest terme, però direm masclista. I en aquest es va crear un grup de treball en què es va fer un document sobre una sèrie de propostes, un programa de mesures per la intervenció amb els fills i filles de les dones d'aquest tipus de violència. Llavors, en aquest document el que veiem és que, malgrat sí que hi ha
com un suport legal a que aquests nens i nenes rebin doncs, una atenció. El que està una mica en l'anàlisi que fa el document en deixa veure que encara hi ha bastants punts febles en aquesta, a l'atenció d'aquests nens i nenes. Ens està dient que hi ha una formació dels professionals molt desigual, que manquen recursos especialitzats per atendre'ls, que manca coordinació entre els serveis i una llista més llarga d'idees. A més, fa una mena d'estimació a partir del nombre de denúncies que es van fer el 2009 a Catalunya, denúncies sobre violència de gènere, i a partir de la mitjana de fills que acostumen a tenir les dones, i el que està dient és que només el 3,4% dels nens susceptibles de ser víctimes ha rebut alguna atenció durant aquest any. També és veritat que no tots els nens necessitaran aquesta intervenció psicològica o aquest suport psicològic, però em sembla que 3,4% es queda bastant lluny del que hauria d'haver estat. Parlaríem ara una mica del que seria l'extensió del problema. Com ja s'ha anat dient aquest matí, normalment no tenim xifres que puguem dir és la xifra segur, sinó que tot són estimacions. Llavors us aporto diferents dades. Per exemple, tenim l'estudi d'UNICEF i de Body Shop International, que va estimar que podrien haver uns 180.000 nens exposats a violència familiar a Espanya. Després també, com a dada que ens podria fer-nos una idea, tenim el nombre de denúncies de violència de gènere. Ja sé que estic una mica esbiaixant un altre cop, però és la dada que tenim. Unes 125.000 denúncies de violència de gènere a l'any 2013, i si bé és veritat que no totes aquestes dones tenen per què tenir fills, sí que és veritat que aquesta dada, com ja tothom sap, representa el 10-30% del nombre total de casos. Per tant, si feu una mica de matemàtiques, la cosa surt elevada. Per fer-nos una idea també, per exemple, a partir de les dades que s'han recollit l'Institut Català de les Dones, sobre les dones que truquen aquest telèfon d'atenció a dones sobre situacions de violència de gènere, diuen que aproximadament el 54% tenen fills menors a càrrec. Que en altres estudis realment la dada era més elevada, però he agafat aquesta que és de Catalunya. Per tant, bastantes d'aquestes dones que denuncien i no denuncien tenen fills a càrrec. Aquest seria més dades d'enquestes de victimització, que sí que és veritat que veurem dades molt més elevades. També és veritat que en aquests casos s'estan recollint informació tant del que serien situacions de violència crònica, situacions de violència greu, però també algunes situacions de violència que poden ser d'episodis molt més, episodis únics o episodis molt més puntuals en el que seria la dinàmica familiar. Llavors, una enquesta nacional que han portat a terme l'equip de Hamby, Finkelhor, Turner i Omrod, estan situant en un 16% la violència psicològica, l'exposició a violència psicològica entre els cuidadors, el 18% la violència física entre cuidadors, violència entre germans un 5% aproximadament, i entre altres membres de la unitat familiar o altres tipus de violència familiar gairebé en un 8%. En conjunt tindríem que hi ha un 25% de... Això serien dades al llarg de la vida. També és veritat que quan agafem un any la cosa es redueix, però en algun moment de la seva vida el 25,6% ha estat exposat a alguna d'aquestes quatre situacions o diverses d'aquestes situacions. Llavors, també us aporto dades d'un estudi previ. En aquest cas es va utilitzar el JVQ, el Juvenile Victimization Questionnaire, que és un qüestionari que avalua diferents tipus de victimització, i en aquest cas les dades són una mica inferiors perquè hi havia menys preguntes, i això a vegades fa que quan més preguntes hi ha s'estàs captant més possibles situacions, i en aquest cas la violència física, l'exposició a violència física entre cuidadors era del 7% i cap als germans era del 3%. També ha posat aquesta dada perquè ara presentarem algunes dades del nostre equip i així teníem la comparativa, diguéssim. Llavors, nosaltres tenim una mica informació de diferents mostres. Tenim una mostra comunitària
de nens, bueno, que hem recollit a les escoles, d'una mostra clínica que es van recollir informació quan els nens eren atesos en centres de salut mental infantil i juvenil. També tenim informació d'una mostra de nois i noies que estaven sota mesures de justícia juvenil. La majoria estaven en centres tancats, però també alguns eren de medi obert. I després sobre alguns nois i noies que estaven tutelats per la Direcció General d'Atenció a la Infància i Adolescència. Llavors, bueno, veiem percentatges molt diferents, per tant, també hem de tenir en compte a l'hora de pensar quina és la prevalència, doncs, en funció també del col·lectiu del que estem parlant. Tindríem un 6,4 d'exposició a violència familiar només agafant aquests dos tipus, la d'exposició a violència entre els cuidadors i l'exposició a violència cap als germans. Bueno, comunitària 6,4%, a la clínica 23,5%, a la de justícia juvenil del 43,6% i a la de Gaia del 62,0%. Vale? Recordo que això, aquí estem agafant episodis que poden ser més puntuals i episodis més crònics. Bueno, ja el 1999, un autor, l'Edelson, va dir que probablement aquesta forma de violència, la violència cap a, en aquell moment continuàvem parlant de violència familiar com a violència de gènere, era molt probable que estigués associada també al maltractament físic cap als nens. Llavors, van començar a haver una sèrie d'estudis que van intentar veure quina era la concurrència o el solapament d'alguna manera entre estar exposat a violència familiar i també rebre, diguéssim, maltractament físic. Aquest estudi de la concurrència s'ha anat ampliant a altres formes de victimització dintre de la unitat familiar i, com veurem a la següent diapositiva, també la concurrència amb altres tipus de victimització. Llavors, respecte al maltractament físic, veiem que els estudis generalment diuen entre el 30 i el 60%. Aquí us he posat una revisió de diferents estudis que ens està dient que la concurrència entre aquesta exposició a violència familiar i el maltractament físic en mostres de risc podria estar entre el 31 i el 67%. I en mostres comunitàries seria lleugerament inferior, entre el 22 i el 43%. Després tindríem aquesta concurrència amb altres formes de victimització dins del context familiar. Doncs tenim percentatges que podrien anar des del 38,2% en el que seria maltractament emocional, 28% victimització sexual, 21,1% a interferència parental i el 5,3% d'abús sexual per adults coneguts. Llavors, us he posat aquí dues estrelletes perquè realment quan comparem quina és la presència d'aquests quatre tipus de victimització amb la presència que hi ha en altres víctimes, per tant estem comparant víctimes que per exposició a violència familiar amb altres tipus de víctimes, poden ser de robatoris, poden ser de violència sexual, poden ser altres, el que estem veient és que la interferència parental i l'abús sexual per adults coneguts és molt, molt més elevat. Ja? Les odds ratio són superiors a 10 en aquests dos casos. Per tant, sí que hi hauria una associació molt més important, dels altres també, també és més elevat, però en aquests dos casos veiem que hi ha una associació important. Per tant, quan ens trobem en un cas d'interferència parental, doncs podem sospitar que poden haver, doncs, per exemple, una exposició a violència familiar o quan estem en cas d'abús sexual, bueno, que hem de, diguéssim, analitzar altres tipus de violència. Altres dades sobre concurrència amb altres formes de victimització, doncs tindríem amb la dating violence, tindríem un 14,5%, oh, sí? I el tal, el 39,1%. Vale. Bueno, la concurrència amb l'exposició a violència familiar i victimització per cuidadors, o sigui, aquí estem agafant el que seria de tipus familiar, vale? Les nostres dades també indiquen un percentatge elevat de concurrència. En les diferents mostres veiem que no varia tant, estem des del 75% al 87% de concurrència i sempre la presència d'aquesta victimització per cuidadors és bastant més elevada o força més elevada que en el que tindríem en altres víctimes.
També hem estudiat, ens ha semblat important veure el nivell de polivictimització. El nivell de polivictimització l'hem estudiat doncs, a partir del JVQ, tenim 36 ítems i hem anat com si haguéssim comptant quants tipus de diferents tipologies de victimització ens està informant el nen. ¿Vale? No quants episodis, sinó quants tipus. Llavors el que estem veient és que també quan agafem el grup de nois i noies exposats a violència familiar, el nombre de tipus de victimització que han viscut al llarg de la vida és força més elevat que el que han viscut altres víctimes. Llavors, per exemple, tenim doncs, la comunitària 7 respecte a 3 i mig, més o menys, o si agafem la de justícia juvenil, tenim uns 11 respecte a un 9. Aquesta seria la que té menys diferències perquè realment és una població, com podem veure, molt polivictimitzada en general. I com a conclusions, doncs, ampliar l'estudi de l'exposició a violència familiar més enllà del que seria la violència entre cuidadors. Hi ha estudis que estan estudiant aquesta violència cap als germans i estan veient que les conseqüències psicològiques no són molt diferents a les de l'exposició a violència entre els cuidadors. Per tant, seria important estudiar-ho o el que comentàvem abans, l'exposició a violència cap als teus avis, doncs quines són les conseqüències. A mi m'ha costat trobar estudis que sí que hi ha de la pròpia, però conseqüències a l'exposició, per exemple, jo no vaig acabar de trobar. Per tant, crec que s'hauria d'ampliar. Valorar altres experiències de victimització en aquests nois i noies, identificar aquells casos de polivictimització. És important fer una valoració de tot el perfil victimològic per tal de poder realment fer una atenció adequada a aquests nois i noies i sobretot identificar aquests casos de polivictimització que són els que sempre tenen més risc de problemes psicològics. Aplicar mesures legals i d'intervenció psicològica que tinguin en compte aquests nens i nenes exposats a violència familiar, tot i que se'ls està reconeixent, crec que a nivell d'aplicació, a nivell pràctic, encara ens queda bastant per camí per recórrer. I per últim, bueno, ja estaria dintre de l'anterior, però la idea de que hi hagi una coordinació entre els serveis, perquè igual que el Josep Maria Tamarit deia, bueno, no una fiscalia, per, o no una, perdó, diferents llocs on hem d'atendre a nivell legal a aquestes persones, doncs en el que seria l'atenció més bueno, psicològica, també que estiguessin més coordinats. Moltes gràcies. Gràcies.